Agricultor. En AgroSaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados: plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, agrosafor, calle palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087, agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, què tal està? Molt bona vesprada. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos un dia més. Recuperar el cor muntanyenc, és a dir, visibilitzar aquests col·lectius que viuen en la muntanya, que disfruten de la muntanya, que la respecten, parlar també dels seus recursos, de les seues problemàtiques. Aquests són alguns dels molts objectius de la primera Fira de la Muntanya, que va desenvolupar-se este pròxim cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge, en, en un espai fantàstic com és Mar Xoquera. Hi haurà projeccions, exhibicions, eh, tallers, música també, gastronomia, tot els ho contem en l'entrevista que hem realitzat a responsables que han organitzat esta primera Fira de la Muntanya. Hem quedat amb ells a la ribera del riu Serpis. Ahí està. Pobles vius, senders infinits. És la crida per a aquesta primera fira de la muntanya de la Safor, amb implicació de tots els col·lectius, associacions, entitats de muntanya, amb l'estreta col·laboració de la mà de l'Ajuntament de Gandia. Hem vingut ací a la vora del riu Serpis per a parlar d'esta primera fira de muntanya, perquè ací tenim rius, tenim mar, però, evidentment, volem recuperar la cultura al voltant de la muntanya. Per això ens fixem en esta primera edició de la fira de la muntanya. I parlem amb persones implicades de cap a peu en aquesta primera cita de Fira de Muntanya, en representació de tots els col·lectius associacions de muntanya. Vicent Cervera, Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I com a director general de Medi Natural en l'Ajuntament de Gandia, Dani Muñoz, Dani, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Suposo que per a aquest pròxim cap de setmana, 20, 21, 22, està ja tot preparat una primera introducció. Ara entrarem al detall, però tot preparat, eh, tot ja ben lligat per a disfrutar de la Fira de la Muntanya? Sí, sí, així és. Hem fet ahir un treball molt valent perquè al final això és una aposta eh, d'uns quants que hem tirat endavant aquesta idea i, i al treballar eh, conjuntament ens, bueno, estem molt contents perquè ha eixit un projecte molt, molt xulo i molt atractiu, no? Així Bueno, jo suposo que la idea és que això ha ja vingut per a, a quedar-se. Dani, eh, ara veurem com és la idea, però vos arriba la proposta de la mà de, de Vicent i l'Ajuntament de Gandia portes obertes per a començar a treballar este projecte suposa que molta, molta gana. No? Sí, sí, el Vicent és membre del col·lectiu Ontir de Pedra, ells portaven temps rumiant aquesta idea d'ajuntar a tota la gent que, que treballa o que viu la muntanya i quan ens vam proposar la idea, doncs, pues, bueno, el departament té, el nostre departament té com a objectiu promocionar eh, les activitats que es fan a la muntanya i sobretot cuidar i conservar el medi natural i per tant vam tirar endavant en seguida a fer esta primera fira de muntanya que seria bueno, pues, la primera experiència però amb voluntat de que, de que es continuï en el temps a, a enrere, així. Eh, jo voldria que, que es fereu entre els dos una en, primera enumeració, una llista, perquè són moltes les activitats, projeccions, excursions, eh, tallers, xerrades, eh, fem una llista del contingut sense entrar el detall, després ja anirem part per part, varietat absoluta, heu pensat, no? Sí, sí, varietat absoluta, perquè a més a més no és només els col·lectius que es col·laboren i que es van tirar en seguida endavant a ajudar-nos, no? Sinó també tota la gent que fa muntanya individualment, que, que es pot arribar a a la fira i, i bueno, pot... Eh participar també comentant idees, projectes, compartint eh, no sé, alguna cosa, alguna idea no, que, que tinga, i crec que el mar perfecte és aquesta fira, no? perquè és el lloc ideal per a poder conèixer i compartir totes aquelles coses que, que, que va al voltant de la muntanya. No? I enumerant una sèrie de coses, pues sí, perquè al final eh, nosaltres vam pensar que la fira pot enriquir-se a través d'audiovisuals, projeccions, eh, excursions, eh, també eh, taules redones, perquè ta, també eh, pensàvem que era un marc important la fira per a poder debatir tots aquells problemes no? que sorgeixen al voltant de, del que és la muntanya, no? accessos a les zones d'escalada, per exemple, o o a lo millor a zones particulars, no? pues és el moment ideal per a poder debatir i poder eh, resoldre si es pogués algun, algun d'aquests problemes. No? L'escenari, perquè jo crec que eh, hi ha projeccions que ara parlem el primer dia, el 20, crec que és una projecció documental, si això tindrà lloc a Cien Gandia, però després passem a un entorn eh, més natural, no? I el tenim així a un tir de, un tir de pedra, mai millor dit, eh, que és fantàstic, no? Sí. El, el gros de la fira tindrà eh, serà dissabte i diumenge, que es fa al Centre Social de Marxuquera, per tant es faran les activitats dins del centre i també fora, a la plaça, però comencem la jornada el divendres. El divendres volem convocar a tota la gent, si a Gandia, al Teatre Serrano, el que farem serà projectar 4 o 5 documentals eh, de, de curta duració, però que tenen a veure amb amb l'escalada, amb el món de la muntanya en general, no? eh, projecció sobre el nostre territori, etc. I ja dissabte i diumenge ens traslladem ja a Marxuquera, on estaran, pues, pues, com un dia Vicent, totes aquestes xerrades, tallers per a famílies, inclús llocs per a, per a poder menjar, eh, n'hi haurà pues, la, la típica exposició de totes les entitats que, que participen ah. i, i un poc de festa també, tindrem uns concerts d'alguns grups que, que, que amenitzen un poc la, la jornada. Ah. Tot no, això, projeccions divendres, dissabte i diumenge, durant tot, dos, tot el cap de setmana, aquests dos dies, tot això d'allò que a Marxuquera. Hi ha que fer algun tipus de, de prescripció, de reserva en general, perquè suposa que eh, per a menjar seran els bars de la, de la zona. Sí, efectivament, el bar, el bar de les bars de l'Ermita, n'hi ha dos o tres bars en l'Ermita que faran un menú de muntanya, ja hem parlat en ells, i per tant la gent podrà eh, comprar-se el menjar allí o, o inclús menjar allí, i, i per tant hi haurà que... Bueno, jo, jo trobo convenient que si la gent té pensat anar, en la seva família, en els seus amics, en qui siga, pues que toquen per telèfon als bars de l'Ermita, ja durant aquests pròxims dies en les xarxes anirà així el programa complet i per tant podran agarrar el telèfon i pues, reserva'm una taula, etc. no? Mm. sí. Esa per, a, per, a sí, per a la resta de eh, ser les xerrades, les taules redones, i ja que fer alguna inscripció prèvia o podem anar allà, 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 allà directament dissabte i domenç? Sí, a veure, per a lo que són les xerrades, tallers, exposicions i demés, això hi haurà un programa que el presentarem eh, ja, ah i aquest programa pues, la gent anirà seguint els horaris i allò que més li interessa serà, pues, anirà presentant-se no? directament. En quant a lo que són les excursions, pues, eh, el que hem pensat és directament allí, en l'ermita, que és d'on on surten les excursions, s'apuntaran per saber el nombre de gent que és el que va a l'excursió, dir que, per exemple, la primera excursió del dissabte, que és a la Cova del Blanquissal, és una excursió per a, per a tota la família, o sigui que poden anar xiquets també, eh, és apuntar-se allí directament, ho farà el Centre Excursionista de Gandia, que ja porta molts anys eh, eh, organitzant aquest tipus d'events, i ens explicarà, ens, ells ens explicarà allí pues, un poc tot el tema de les coves, eh, que són uns autèntics experts en això, no? I bé, jo crec que per als xiquets deu de ser algo super superinteressant, perquè és, és una cova, és algo ja diferent, ja no és la muntanya només, i, i bé, i jo convide, no? Des d'ací a que, a que tots vagin. El diumenge anem a... Sí, I el diumenge hi haurà una altra excursió a càrrec de Correcendes de Xeresa, que també s'han sumat a, a, a col·laborar en aquesta fira, i aniran a la Font de Lloret, i la Font de Lloret per a nosaltres és una raconada bueno, especial, no? Eh, allò és un raconet que tenim, és un tresor que tenim ací a, a la comarca, allà a Marchuquera i, i jo crec que per al que no el conega és el moment ideal, no? perquè els correcentes també tenen molta, molta experiència no? en, en les excursions i poden explicar perfectament aquell barranc no? de Lidoners que és espectacular i que, que paga la pena. No? Però són paratges que eh, tal vegada donem per suposar que la gent eh, sí que es coneix i diem pues, qui no ha anat a aquests dos indrets que acaba de comentar Vicent, però es tracta de, eh, perquè parlem de la muntanya, eh, és un projecte ambiciós, és la primera Firo fira, comentàvem abans, no és només fomentar que sí, també, no?, aquesta activitat que feu moltes associacions eh, col·lectius de muntanya, eh, que ara en parlarem també, perquè així a la comarca n'hi ha uns quants, sinó recuperar, podríem dir, eh, Dani, allò de que fa uns anys la, la muntanya eh, formava part, era fonamental per a la quotidianitat, la vida de les persones ací en la comarca. Sí, la, la Fira de Muntanya té dos objectius claríssims. Per una banda, n'hi ha que adjuntar a tota la gent que, com hem dit, fa muntanya sí. i és un bon moment, és el marc adequat per ajuntar-nos, però quan s'ajunta la gent s'estableixen doncs, relacions i la informació fluix i, per tant, sempre deixen iniciatives noves. I per l'altra és reivindicar un poc la cultura muntanyenca que, que n'hi ha a la, nostra, a la nostra comarca, a les nostres comarques, que malgrat que som litorals i que vivim molt de cara a la mar, fins a mitjans del segle XX pues, vivien molt en la muntanya i el que pretén la, la Fira pues, és parlar també, establir debats sobre els espais naturals, sobre la ramaderia, sobre la gestió forestal sobre l'abandonament de les terres agrícoles, etc. No? Per tant eh, sí, és, és ambiciós eh, n'hi haurà tota una jornada de debats amb taules redones que parlem, com, com dia Vicent, sobre, la, sobre els accessos eh, privats a zones d'escalada, que hem tingut problemes a en Gandia, ara amb la Peña Roja, o, per exemple, la massificació en la muntanya. Nosaltres, el nostre departament, gestiona un paratge natural de 500 hectàrees on de vegades pues, comencen a haver problemes de tanta afluència. Per tant, eh, la Fira pretén establir, pues, pues, veure quins són els beneficis que, que estan havent de, de, de que la gent vagi a la muntanya, però també eh, veure pues, pues, estudiar com, com això eh, els models de gestió de, de tota aquesta afluència de gent, no? Eh, per tant, sí. Així és. Eh, eh, Vicent, perquè vosaltres, eh, per exemple tu, en aquest cas representes a tots els col·lectius que formen part d'aquesta primera fira de muntanya, tu ves de, a un tir de pedra eh, i ahí és un poc eh, donar un, una passa més eh, en aquesta línia de, de xerrades que en Beniopa oferíeu per allò de transmetre la cultura de, de muntanya. No? Exacte. Eh, pensem que així a nivell de la comarca de la Safor existeix un teixit d'associacions i de clubs de muntanya que és superimportant i que al cap de moltíssims anys han estat fent una sèrie d'activitats superimportants, no? perquè eh, moltíssima gent que fem muntanya hem sortit d'aquestes associacions, no? ens han format com a, com a persones i com a muntanyers no? per a, a l'hora d'anar a, a la muntanya, com és per exemple el grup Escau Parpalló, no? que porta al voltant quasi de 50 anys o inclús el centre excursional de Gandia que molts han, han sortit d'allí, no? I, i també tenen més de 50 anys de recorregut. No? Eh, clar, totes aquestes associacions fan una, un treball molt important ja no només de, de a lo millor formar a la gent, sinó també d'activitats com, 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 conforme heu dit abans, no? d'excursions, de, de xerrades, de projeccions i de més. Fomenten el que és una cultura de muntanya que eh, pensem que a nosaltres és superimportant perquè al final Mm, jo sempre dic que la muntanya no només és la motxilla i caminar, no? la, la muntanya també comença un poc en les biblioteques, comença un poc en, en, en intentar descobrir i, i intentar informar-te no? en els llibres, mapes i demés eh, per a poder fer la teva excursió, la teva activitat a la muntanya. No? I ahir les associacions tenen molt a veure perquè són les que realment han impulsat no? tot, eh, tot, tot aquest treball no? que, que ara gaudim no? nosaltres els muntanyers. No sé, quantes entitats o associacions poden haver en la, en la comarca? Clar, és que... Relacionades amb la, a la muntanya. Sí, en la muntanya n'hi ha prou, eh? perquè bueno, les més, eh, podríem dir, les que més temps tenen, doncs poden ser unes 10 o 12 associacions, no? les més fortes, no? com per exemple me ve el cap ara mateix Marge Grossa d'Aimús, no? que, que són doncs, un centenar de persones, no? que, que està molt bé com a associació. Eh, el Club Alpí de Gandia també, eh, el Centre Excursionista de Gandia, com bé he dit, no? però aquestes eh, serien les més, les més veteranes, no? però també penseu que hi ha un muntó de, de gent que, que ha sortit a la muntanya i que ha format la seva pròpia associació ah. i, i bueno, eh, també és, un poc s'enriqueixen també del treball d'aquestes altres perquè eh, han tingut ixe recorregut, no? I, i bé, ixen a la muntanya i l'important és això, és el que diguem nosaltres, que hi ha qui a la muntanya per a conèixer el nostre, els nostres espais naturals, no? Així és. És la vegada conèixer aquest eh, espai, l'Ixir, com, a, com un oci saludable, el eh, típic, no? El diumenge pel matí, aquesta colla d'amics, eh, amigues que, que, que queden... Bé, bueno, busquem en eh, qualsevol buscador d'internet una ruta, no?, buscant els nivells de dificultat o, o, no, eh, però sí, conèixer, però després anar més allà, eh, conèixer el que pot aportar la muntanya eh, i és conèixer per a posar en valor i respetar. No? Estem parlant d'un projecte prou, prou ambiciós. Sí, bueno, és el, és el objectiu, jo crec, de, de, de l'Ajuntament de Gandia, també, no? que, que la gent puga, eh, hi ha tota una sèrie de senyalització que hem treballat durant els últims eh, temps, per a que la gent puga anar a la muntanya i tinga interpretació. Tenim dos centres d'interpretació oberts, també, per a que la gent, quan vagi a disfrutar, a gaudir del seu dia a dia, en, el seu, en la seva família, en els seus amics, en qui siga, s'emporta un aprenentatge i sàpiga quines són les funcions ambientals que fan els espais naturals i quines, inclús, més que funcions ambientals, ja durant la pandèmia s'ha vist que fan funcions socials, perquè la gent ha, ha eixit desesperada a, a respirar, no? a, a veure natura. I, i clar, eh, esta fira pretén pues, pues tot això, pretén establir tots aquests debats i, i fomentar-ho, fomentar, fomentar millorar-ho, trobar idees, eh, juntar-nos tots junts significa que no nosaltres tenim la capacitat d'escoltar que és el que pensen les, els, els, sobretot els, la gent que més camina a la muntanya, que són aquestes associacions, per aprendre i millorar els, els models de gestió també esta idea, Vicenç, sorgís de tu directament, que la tenies ahir eh, en el cap en el cap eh, hasta que al final has fet la realitat, eh, com sorgís esta, esta idea? Va ser tu soles, en un somni que vas tindre, o parlant amb altres persones? No, no, a veure, nosaltres ja havíem assistit a diverses fires de muntanya que feien en Pirineus, no? i a nosaltres això ens encantava, perquè hi havia un programa cultural de muntanya bestial, no? i sempre hem tingut en el cap que eixa idea es podria traslladar així a la comarca de la Safor, però bé, es va quedar ahí un poc eh, latent, no? es va quedar ahí que no, no sabien com, com acabar d'arrencar eixa idea i va ser bueno, posar-nos en contacte amb Dani el primer perquè va ser contar-li la idea bueno, eh, compartir-la i Dani és l'home de la muntanya de l'Ajuntament de Camp exacte, Dani millor que ningú ens podia entendre perquè també compartís aquesta afició i, i, i bé eh, eh, Dani ja per la seva banda va començar a, a parlar en els seus companys i, i la cosa va anar a poc a poc creixent, creixent i, i nosaltres eh, ens vam posar en contacte amb els grups i associacions de muntanya he de dir que em va sorprendre perquè ràpidament va haver una voluntat eh, ràpida i col·laborativa, de, de, es va fer molta il·lusió i, i es, va, bueno, es va envolcar. No? i, i bueno, eh, al final Dani ha sigut el que directament ha començat a pujar la idea com si... Com, vamos, ha segut el que acaba de fer-la, no? Que... De, dir que, que ahí està involucrat el Departament de Cultura, el Departament de Medi Ambient, a més de la Direcció General de Medi Natural. Eh, comentàvem abans, no?, que sí, eso, sí esos, espais naturals, conèixer-los, eh, disfrutar-los en coneixement i en respecte, però clar, et deies, conèixer tot el que eh, ha suposat la muntanya eh, en la vida de les persones durant tots els anys. Per exemple, parlem de patrimoni, parlem de ramaderia. No? Sí, sí, correcte. La muntanya com és una font de cultura. Fins a mitjans del segle XX la gent vivia de la muntanya, anava a fer nyenya, anava a segar, anava en el fort de calç, anava en el seu ramat i, per tant, tot això s'ha generat tota una sèrie de patrimoni, escorrals, esforns, tot que està, pues, malauradament, abandonat. No? I, I el que, el que fes quan, quan tu poses sobre la taula és que la gent ho apreci. Primera, molta gent no, no sap lo que és un fort de calç, o no saben que si nevien carboners o, o que así se se estrella fusta, no? Pretant que volem es ho sobre la taula que la gent'tu conega, de manera que puguem apreciar-ho i a partir de ahí pues es protegeixen les coses. Si no si la gent no les coneix, si no les aprecia, no se poden no se poden protegir. I hi ha molt, molta a la comarca de la Safor, tenim una gran superfície forestal, que hi bé la metà de la nostra superfície del municipi de Gandies forestal i està plena de patrimoni lligat a l'àmbit rural, no? Ni ha que rescatar, ni ha que posar un valor això serà eh, 20, 21, 22, però si cap de setmana. Eh, bueno, tota la informació eh, estan està en la pàgina web de l'Ajuntament, en les xarxes socials de l'Ajuntament de, de Gandia. Eh, suposo que també els diferents clubs eh, de relacions a la muntanya de la comarca també ho tindran en eh, les seues xarxes per a fer difusió online. Eh, entren, miren i aprofiten tota l'oferta dèiem, ja per anar acabat aquesta xerreta, que això ha vingut per a quedar-se, aquesta és la idea, una primera edició, ara en gener, a finals de gener, la idea és que si pot ser la segona edició fer coincidir en una data més senyalada. No? Sí, l'11 de desembre, que és el Dia Internacional de les Muntanyes, clar, ens agradaria que tinguera una referència, no? perquè aquest eh, dia és superimportant, no? perquè eh, se suposa que nosaltres els muntanyes som els primers que hem de respetar el, el, el medi, no? i aquest dia especialment que és el nostre, no? El de, el, de, el, de, les muntanyes, pues és, és ideal no? per, a, per a poder fer la fira. No? Eh, bé, sí, eh, a mi m'agradaria dir, a, a banda de del que estàveu parlant a des, que se m'ha oblidat, hi ha una cosa superimportant també en la fira que és la seguretat. Hi haurà una, una xerrada per part de, de, del grup de rescat d'alta muntanya que es parlarà un poc de com, de com poder moure's per la muntanya, de, de si hi ha un accident com hem d'actuar a l'hora de cridar al 112, eh, en fi, jo crec que serà algo cosa superinteressant per a la gent que els agrada fer muntanya, no? I, ah. bueno, un poc el fil de tot això, no? Ah. Eh, bueno, i que quede ben clar que si no n'hi ha edats, és per a la família de més grans, no tan grans i, i menuts, està obert. Totalment, està obert a tots els públics, n'hi ha activitats per a tot el món, hi haurà tallers, tallers que faran el, les pròpies associacions eh, sobre rastre de petjades d'animals, sobre nucs, per a fer nucs en cordes d'escalada, de, de, etc. Eh, tota una sèrie d'exposició de, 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 de taller de pintura amb, amb l'associació de Mussol, eh, les excursions poden anar amb, amb, el, amb el centre excursionista o amb o amb corresendes són assequibles, són rutes molt, molt xicotetes i després també pues, doncs, un poc més especialitzat, com hem dit, per a la gent que més muntanya fa amb els tallers i amb les, amb les xerrades i les taules rodones i després pues, doncs, també un poc de festa, tindrem a grups de de la ciutat de Gandia, un parell de grups de Gandia, Sapena i, i l'altre no som de Seattle i tancarem el dissabte per la nit amb amb un grup que, que es diu Junior Mackenzie, que és un grup de rock, que és una música molt lligada al món muntanyer, uh -huh. i per tant, pues, activitats per a tots i per a totes. Bueno, festa assegurada, tot el més objectiu constructiu, que és eh, conèixer no? i estar més a prop d'aquesta cultura de, de muntanya. Eh, doncs bé, Vicent, Dani, moltíssimes gràcies. Recordem que en la pàgina web de l'Ajuntament i en les xarxes socials de l'Ajuntament de Gandia està tota la informació per a que puguin aprofitar al de màxim de totes les activitats que s'espera este cap de setmana, eh, la projecció que s'obrirà a Cien dia, però després, eh, parlant de fira de muntanya, on havia de ser en Marxuquera, que ho tenim així. Tota la família ja tenen pla per al pròxim cap de setmana. Moltíssimes gràcies, un plaer. I per a la segona, de moment disfrutem d'esta primera, de la segona ja estem així ja, ja. per a parlar-ho. Gràcies. Gràcies. gràcies a vosaltres. Gràcies, Dani. Gràcies. Posem ja el punt final, amb permís del riu Serpis, que estem així a la vora d'un dels matges del riu Serpis. és eh, convidem que vagin a la montaña, que valoren, que la profiten, sobre todo respetarla. Eh, gracias por estar ahí y fins al próximo programa. Agricultor. En y asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de Difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.